Canviant de tema, Creu Roja Joventut de Palma ha organitzat una diada per donar a conèixer als ciutadans la seva tasca, amb l'ajuda de voluntaris. A més d'informar, han realitzat activitats infantils. Un total de 15 voluntaris han donat a conèixer els diferents programes que desenvolupa la secció juvenil de Creu Roja Palma. Salut, gènere, cooperació i medi ambient, en són alguns. També s'ha fet feina la captació de voluntaris. S'han realitzat activitats educatives i tots els participants han pogut tastar sucs naturals elaborats amb una batedora alimentada amb energia solar. Ella és prima. Hemos montado una carpa para un poco explicar qué es Cruz Roja Juventud, cómo funciona, qué programas trabaja y un poco para acercarnos a la gente y bueno, invitarlas a que participen en las diferentes actividades y que se hagan voluntarias.